La història. Diferents tipus d'història. La història de les persones. Records que té o que ens guarden la família, els amics, les fotos, els vídeos, etc. Els llibres que ha llegit, les cartes que escrigué, els vestits que portava, com era sa casa, els mobles. La història de les localitats. En quin moment aparegué, quins foren els primers habitants i quines faenes feien. Els monuments importants, els personatges importants, els successos importants. Què és la història? És el conjunt d'esdeveniments que succeïren en el passat als éssers humans i a les coses i que mereixien ser recordats. Els temps i la història. El passat són els successos que tingueren lloc fa temps. El present són successos que tenen lloc en aquest instant. El futur són successos que tindran lloc demà, d'ací un mes, un any, etc. Lustre, període de 5 anys. Dècada, període de 10 anys. Segle, període de 100 anys. Les edats de la història. Una edat és un període de temps que reuneix diversos segles. La prehistòria, l'edat antiga, l'edat mitjana, l'edat moderna i l'edat contemporània. Les fonts de la història. Què és una font històrica? És tot allò que ens aporta informació del passat. Les fonts històriques principals, orals i fonts escrites. Fonts gràfiques, fonts o restes materials. Resum. La història és el conjunt d'esdeveniments que succeïren en el passat. Per tal de saber quan succeïren els esdeveniments usem unitats de temps, dia, setmana, mes, any. Història, fotografies, llibres de família, mobles, vestits. Història de pobles i ciutats. Les fonts principals, orals, escrites, gràfiques i restes materials.